anys de la creació de la corporació. Joan Granados, bon dia, benvingut. Bon dia, moltes gràcies. T'anava a preguntar com estàs, però és que ja ho veig com estàs. Estàs com un gínjol. Benvingut. Com un gínjol. Escolta, va, seiem. Fantàstic. 40 anys d'aquell moment que ara estàvem recordant que es va crear la corporació. Hem de recordar que Joan Granados és una de les figures claus en la creació de TV3, d'aquesta casa. Va ser director general... Jo no hi era. Eh? En aquell moment en aquell moment no, després no, però en les primeres etapes de TV3... Hi havia dos directors generals. Un, en Cuixart, Sí, senyor. ineficaç i feble. Se'l van menjar. I després, el Pep Caminal, un individu extraordinari que se n'havia de sortir, de veritat. Però no se'n va sortir perquè va arribar un moment que va dir amb aquest director que hem posat en allà, que és l'Alfons Quintà, jo no m'hi puc avenir. I va fotre el camp. I va marxar. En qualsevol cas, sí que tu ets una peça clau, una figura clau en aquells primers anys de creació de TV3, de Catalunya Ràdio, com a director general de la corporació. I ara estàvem veient que el Parlament de Catalunya va aprovar la creació d'aquesta casa per unanimitat. Ara això seria impensable, Joan? És impensable, Lamentablement. lamentablement. De totes maneres, aquí hem de dir una cosa que és molt important. La creació d'aquest temps és un acte de Jordi Pujol. Una persona que tenia la idea clara i que va dir ho hem de fer. I com que els altres dos directors generals no van acabar de funcionar, em va cridar a mi. I quan et crida i et diu vull que et posis al capdavant de la corporació, tu com ho reps, allò? Jo estava molt bé perquè era director general de biblioteques i arxius i m'ho passava molt bé. I a mi això em va saber una mica de greu, no? Em va dir, Granados, ho has de fer. Després em va dir una cosa important. És clar, aquí vinc a explicar coses que no he explicat a ningú. Explica, explica. Em va dir, sobretot, hi ha una cosa que m'interessa molt. Que us comporteu bé amb el rei. Això què volia dir? Tu vas tenir relació amb el rei. En aquell moment, en el moment de la creació de TV3, Sí. tu vas a parlar amb el rei sobre Sí. la Per què? creació. Per què? Perquè el president va dir la monarquia té quelcom de plataforma neutral que algun dia Catalunya la pot necessitar. Vés i explica-li al rei. I com va anar aquella conversa? Va anar molt bé. Ho va rebre bé, el rei? Deixa'm-ho explicar, això. Sí. Vaig arribar... Què, Joan? Et va dir què, Joan? Què, Joan? Sí. Perquè aquesta gent paga d'aquesta manera. Et diuen Joan i es pensen que ja, m'explico, què, Joan? Jo li vaig dir, Majestà, estem en plena això per fer una televisió pública a Catalunya de veritat. Una televisió i una ràdio pública. El rei em va mirar i em va dir, ¿y cómo será esa televisión? I vaig contestar, en català, Majestà. Com si li hagués arrencat un queixal. Diu, ¿toda en catalán? Sí, Majestà. I tu vas dir, toda. ¿Toda en catalán? Sí, Majestà, toda en catalán. I aleshores? Va començar a donar voltes per allà I llavors va dir una cosa que és molt significativa.
ya la entenderán. Calla, calla. Què vol dir això? Que des de l'any 1714 la monarquia borbònica havia fet tots els possibles per fer desaparèixer i debilitar la llengua catalana, i ara algú li venia a explicar que anàvem a fer una televisió en català y solo en catalán y además que se entendería, que la entenderían. Perquè, a més, des de l'Estat i en el seu moment el teu homòleg, José María Calviño, el teu homòleg a Ràdio Televisió Espanyola, el que es pretenia és que TV3 fos com una televisió antropològica, folclòrica... Va fer tots els possibles i ens va tancar totes les portes que una televisió de l'Estat perquè allò no funcionés. Per la gent jove que ens està veient, Joan, en aquell moment es crea TV3. Què suposava que l'Estat tanqués les portes a la creació d'una televisió que havia de ser com la resta de televisions estatals i que havia de ser competitiva, que havia de tenir els millors informatius, els millors programes? Quines dificultats es van posar? Les mateixes que ara. No te n'adones que ara, en aquest moment, una cosa és ells i l'altra cosa és nosaltres, i nosaltres no ens n'adonem d'això. Ara mateix, els tribunals es volen carregar gent de l'1 d'octubre. Aquest dematí he tingut una conversa amb el Jaume Giró, personatge que coneix molt bé l'economia de Catalunya i sap ben bé el que ens deu l'estat espanyol. I què t'ha dit? Doncs li vaig dir, escolta, què ens deu l'estat espanyol? Dels últims 10 anys, més de 200.000 milions d'euros. I si ho fas una mica més llarg, són 400.000 milions d'euros. Això què vol dir? Que nosaltres som una colònia. M'explico? Som una colònia. Perquè nosaltres no podem sortir a reclamar aquests diners. És una factura que no ens la pagaran mai. La primera cosa que has de fer és dir, senyor, a veure, et diré una cosa. No podem aparentar que hi ha pau si hi ha guerra. I aquí, en aquest país, general, en general, estem aparentant que hi ha pau. Joan, deixa'm que tornem al que estàvem comentant, perquè parles prou clar i, per tant, la nostra audiència ho està entenent tot. Perdó, en tinc un altre, Digues, digues. Doncs no t'estiguis de res. Que t'explicarà, Digues, digues. Quan portava 7 anys o 8 anys a la corporació, truco amb el Jaume Ferrús, precisament un gran individu que he de dir que mai havia vist una televisió, mai, enginyer industrial, i va muntar tot el que ara existeix, m'explico, de nou, no? Li dic amb el Jaume, hem de fer una cosa. L'infanta Cristina viu a Barcelona, l'infanta Cristina treballa a la Caixa des de fa temps, convidem-la a veure la televisió. Perquè aquesta televisió, en aquell moment, era la televisió muntada, diguem, mecànicament i tot, la millor d'Europa. Faig una carta, em diuen que sí, jo amb el ram de flors la vaig rebre, obro la porta i li dic, estem tan satisfets que vostè vingui aquí. En espanyol, por favor! Què em dius? Tu anaves a seduir, anaves a... Jo em vaig quedar, i esclar, dic, jo no em puc quedar així. Em vaig anar, la vaig portar cap a dins, i a dins li vaig dir, senyora, aquí es parla en català, ho ha d'entendre. Le he dicho en español, por favor! Mare meva. I encara hi ha gent que se'n recorda d'això. Doncs, això és, quan a tu et diuen
dretes i esquerres i tot el que vulguis pensen el mateix de Catalunya, doncs aquest és el gran problema que tenim. I els pals a les rodes que estàvem comentant, que es van posar en aquests inicis, que té molt a veure amb tot això que estàs comentant, aquelles dificultats també per emetre, perquè es va començar a emetre de manera il·legal, Joan. Com us ho veu fer, això? Doncs teníem la sucursal a Madrid i allà, com que no ens van deixar les fórmules que hi ha per portar les notícies a Barcelona, doncs una persona anava amb una moto, les portava a l'aeroport, mirava... Les cintes, perquè clar, les torres d'emissió de Televisió Espanyola no es deixaven utilitzar a TV3. No. Llavors hi havia un motorista... Sí, i aleshores ho portaven allà i mirava algú a l'aeroport. que fes cara de bona gent. Que anava a Barcelona, li entregava... Li deia, vostè em pot portar aquesta cinta? I venien cap aquí, doncs, amb les cintes ràpids i tot això, no? Però, esclar, no ens van permetre entrar a la Unió, a la UER. Clar, entrar a la UER és bàsic, perquè tens totes les notícies de caire internacional. Doncs no hi va haver manera, estava prohibit. Quan hi havia reunió de la UER, nosaltres havíem presentat papers i tot això, però deien només que Espanya estigui en contra, no poden ser de la UER. I ho van fer a base de Perpinyà, de tal, d'allò, de no sé què, no sé quant... Pals a les rodes, per aquí, per allà... La televisió francesa, tot el que vulguis. Començaves abans a explicar aquesta trobada amb el rei, que pel que sembla va ser cordial, malgrat tot això que et va dir del català, i si només en català... Saps què passa? Que després ell se'n va adonar i quan érem... Esclar, nosaltres ens en cuidàvem del rei, de la reina, ens en cuidàvem. Quan ells anaven a esquiar, doncs... El vídeo, tal, li enviaven, això li agradava, etcètera, no? I un bon dia, el rei truca a casa meva. I està Joan Canarados, i ja me vaig posar. Sí. I Majestad diu, estoy en la clínica San Josep. Me han operado. Ya empiezo a estar bien, pero la reina y yo queremos que vengas a desayunar con nosotros. Chocolate, churros, tal, no sé què, no sé quantos. I vas anar cap allà. I bueno, me'n vaig cap allà i la reina m'agafa. Ai. Vols que ho representem? Representem-ho. Som-hi, aixequem-nos. La reina m'agafa i em diu, Joan, ¿sabes por qué te hemos llamado? Ai. Porque los socialistas no nos sacan, solo nos sacáis vosotros. Ai, per favor. Què m'estàs dient? No els tractaven bé els socialistes? No els tractaven bé els socialistes? No. O sigui, TV3 tractava millor la monarquia que Televisió Espanyola? ¿Ves allí? ¿Quién hay? Que ha estado toda la noche allá y tal. TV3. Sí, van arribar un moment que TV3 és la nostra. Sí. Per què? Calla. Perquè el Felipe González doncs, es veu que no li agradava gaire el tema i no els tractava bé. De tota manera, clar, ara que em parles de la monarquia, recordem un dels episodis quan, per exemple, en el Persones Humanes va sortir la infanta Helena plorant i després el Persones Humanes es va acabar. Què va passar amb allò? Perquè es van dir moltes coses. Exactament què va passar? A mi no em va agradar allò. Perquè... Et sembla que ho veiem? Et sembla que ho veiem i després ens expliques el que no et va agradar? Som-hi, veiem-ho.
Bé, la notícia ens ha agafat de sorpresa i ens costa una mica de creure, que és quasi, potser perquè després de tant temps de veure-la sola i trista en aquesta pantalla ens l'havíem fet una mica nostra. Per això li dedicarem aquestes imatges. Tuyo es mi corazón, el sol de mi querer. Ve molt sovint l'Infant de Catalunya, no? Sí, però hasta ara Què hi ve a últimament... fer, a part d'esquiar o muntar a cavall? Estem perversa, hi ha antimonàrquia que té la idea que els membres de la realesa, en general, això no fan res, i ells no paguen tot el dia. Hípica, esquí, obres de beneficència, inauguracions, i a més, per si no en tinguéssim prou, tota aquesta feina feixuga, arribar al Nadal, un discurs per la tele. Però això és una feinada que la gent no valora. A veure, deies, però la imatge de la infanta Helena plorant, que s'emetés, això no et va agradar. Què va passar? A mi em va saber greu, perquè es plantejava com una noia feble, plorant, i si jo hagués pogut donar un ordre, doncs hagués dit que no surti més, això, no? Però jo respectava molt a la gent d'aquesta casa, no? I potser vaig donar l'ordre, o la va donar el Jaume, en comptes... Però va arribar un dia que patapam va tornar a sortir la infanta allà plorant, no? I precisament era un dia que nosaltres havíem estat a la Zarzuela. El mateix dia. El mateix dia. Amb bon rotllo. Amb un rotllo que no te lo pots arribar a imaginar. De bo? De bo. De bo? Bueno, la Zarzuela... O sigui, riu-te'n dels xurros i la xocolata del dia de la clínica. Nosaltres, o sigui, temps de neu... Sí, home, i tant, temps de neu. Jo vaig dir, i anirem temps de neu, tots en allà, no? I el rei ens rebrà. Sí. Molt bé. I el rei va dir, el rebré, però serà una cosa curta. Jo vaig dir, doncs... Si ha de ser curt, ha de ser curt. Ho diu el rei. Bueno. Vinga. Vam anar cap allà, en mi despacho, no, tal, no? I ens vam trobar al seu despatx esperant, i de sobte s'obre una porta per darrere i em diu, passe'n. I ens vam trobar en la sala dels miralls, allò immens, m'entens, com Versalles, no? Sala dels miralls. Jo no portava en aquell moment preparat un discurs, un parlament, res. I pum, pum, que viene el rei. I el rei ve, es posa davant meu, seriós. Por favor. Esclar, jo immediatament... Vas haver d'improvisar. Estamos muy satisfechos de estar aquí, por qué tal, por qué esto, no? Un rotllo patatero, però es va veure que no estava gaire preparat, no? I el tio sèrio. Que era molt catxondo el rei, això és a part. Sèrio. Pum, pum, se'n van tots els periodistes, se'n va tothom d'allà. Diu, t'he fotut, Joan? T'he fotut, que no lo llevabas preparado esto. T'he fotut, t'he fotut. Bueno, a ver, este regalito que me traéis, quin regalo és i tal, no? Però li vam portar un regal allà i vam estar fent... Sí. Bueno, doncs, o sigui... Un ambient distès, absolut. Sí, en aquell moment, i xistes i tot el que vulguis, era un tio així. Però no t'oblidis, venia la infanta aquí, i en espanyol, por favor, eh? Sí. Tenim unes altres imatges que és que Silvio Berlusconi també va venir aquí i em sembla que tenim les imatges i ens agradaria molt que també ens poguessis explicar exactament en el seu moment què va venir a fer aquí Silvio Berlusconi, que en aquell moment era, diguem, que el gran empresari del sector audiovisual a Itàlia. Ho veiem. Estem veient? Jo t'ho explicaré, és com si ho veiés. Mira, és com si ho veiessis i ho estàs veient. Sí, però ja ho sé. No,
Què va passar? Per què va venir Berlusconi, Joan? Perquè nosaltres depeníem de la publicitat. I el Berlusconi tenia molta publicitat europea. O el Cinzano, no sé què, coses d'aquestes, no? I aleshores ens va convidar a casa seva per fer un contracte. Però primer ell va venir. Jo el vaig rebre, va entrar aquí, Entrar aquí als estudis, sí. en un moment es va fotre tota la premsa a favor, i jo amb el Jaume Ferrús li vaig dir: aquest tio arribarà president d'Itàlia si es dedica a la Més d'hora que tard. Si es dedica a la política. Bueno, aleshores, doncs, ja vam dir que sí, que havíem de fer tot allò i que havíem de formar una societat. I vam anar a casa del Berlusconi, no? Carai. I el Berlusconi, clar, ens explicava unes coses. Com era el Berlusconi la distància curta? Home, Giovanni, ti piace le donne? Calla, calla. Ti piace le donne? Jo, molt. Io tinc una dona fantàstica, amb un cul així, amb unes tetes així, tal, no t'ho pots arribar a imaginar el que disfruto mirant la lluna, tal. Per allà passava una senyora, així, tota negra. Amb un mocadoret. Diu, è la mia donna. Io, 50 anni, Et deia, sí. 50 anni. Ella, mira-la. M'entens? I aleshores estàvem dinant en allà i després em diu, no et pots arribar a imaginar. Això d'haver... La meva dona és molt catòlica i em fot a dinar un monsenyor sempre al costat. I el monsenyor aquest del costat em veia i em diu: em cau la cullereta a terra. Silvio sempre està pendent de mi. I esclar, No podia. Això ho diu, perquè, esclar, no? Després em vaig a confessar. 3 Ave Maries. I un dia faig un pecat grandioso, un grandioso peccato. No te pots arribar a imaginar. Un grandioso peccato. Dic, i què et va dir? 3 Ave Maries. El mateix. Igual, 3 Ave Maries. I llavors jo li vaig preguntar: Monsignore, per què? Si jo tingués els teus diners, Silvio, quantos pecatis no faria jo? Mare meva, mare meva. Aquest era. Quantes anècdotes en poca estona que ja ens has explicat i quantes en deus tenir al calaix? La del final és boníssima. Per què? A veure. La del final, ell tocant, perquè ell era músic de barco abans, no? Esta piccolissima serenata, tal, allà, no? I amb un joc fantàstic, m'explico. I diu, bueno, ara ja tenim el contracte. Sí. Veus? Questo è il contratto. Ara serem una família. Et va dir. Capisci, Giovanni? Una família. Firma, Giovanni. Pam, pam, pam. Firmo tot el contracte, me'l llegeixo abans, ja els meus assessors ja se l'havien llegit, i llavors el millor de tot. Giovanni, questo contratto, si tu arribes a Barcelona e resulta Silvio,
La clàusula 14? 5 Sí? no me piace, no em passa niente. Això volia dir que si a ell no li interessava una cosa, Tampoc la complia. m'explico. Sí. Això és fantàstic. Mare no meva. em passa niente. No serveix per res. Silvio, no lo esto no lo cumpliré. Questo no me interesa. No em passa niente. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sono una família. Mare meva, Tu mare i meva, jo mare sono una família. Joan, ja per acabar, i entenent que hi ha tantíssimes altres històries, anècdotes que han quedat al calaix, perquè tenim el temps que tenim, com tu saps, al món de la tele tot passa molt ràpid. I ara com veus TV3? Com veig? TV3. Hi ha quelcom que la gent nota que la política fa por. Perdona, Esclar, és el que t'he dit abans. Quan hi ha guerra, no es pot simular la pau. I d'una manera o d'una altra, la gent es pensa que estem simulant la pau. O sigui, per entendre'ns, el senyor president del govern espanyol, què pensa? Què diu? Catalunya és una bassa d'oli. Si aquí continuem dient que sí que és una bassa d'oli i el govern d'aquí també es pensa que és una bassa d'oli, estem simulant una cosa que no existeix. Joan, ho hem de deixar aquí, però se m'ha fet tan curt que m'agradaria molt, si et sembla bé, que continuem la conversa. Tornaràs a venir? Quan vulguis. T'agradarà, ja que estem en aquest any de 40è aniversari, que continuem parlant de la història d'aquesta casa. Ara, en Jordi Pujol va ser la persona clau que va fer que existís aquesta televisió. I sí, em va escollir a mi. A veure, em va escollir a mi, però jo em vaig carregar el fill del xofer. Sí, l'Alfons Quintà, sí. Per això que han quedat moltes coses al tinter. Me'l vaig carregar, d'això n'hem de parlar i com ho vaig fer. Perquè vaig entendre que si jo el primer dia no me'l carregava, se'm carregaria a mi. Escolta una cosa, com que ho has deixat en aquest punt tan delicat i tan complex, et sembla que ho reprenem, la propera conversa que mantindrem aviat, ho deixem aquí? Quan és Quan aviat? et carregues Quan és el aviat? fill del xofer. Molt aviat, les properes setmanes. Et sembla bé? Sí. Si no fos la propera setmana, jo estaria a Menorca nedant. No, és que a veure, no, ja t'anava a preguntar quin és el teu secret per mantenir-te com et mantens. El mateix que el teu. Nedar. El que passa que... Abraçada. Doncs un dia, escolta una cosa. El que passa és que jo no sóc guapo i tu sí. Escolta una cosa, a veure quin dia em convides a nedar amb tu i fem unes abraçades junts. Això encara no ha passat. Fem una pausa. No anem a la pausa, anem a la Sara. Gràcies, Joan, gràcies per acompanyar-nos.